Al desembre del 2019, just aquí on estem ara, es va començar a muntar tota la bastida que servia ja per començar a pujar tot el material per les obres que s'iniciaven de la primera fase de la teulada de Santa Maria. Aquesta obra, al ser d'una gran extensió, s'ha programat en 3 parts. En aquesta ocasió el que s'ha fet és els 2 primers trams de la teulada, començant des de la façana principal, i aquesta bastida servia per pujar tot el material perquè no només hi havia la bastida de protecció, de seguretat, sinó que es va muntar un elevador per anar pujant tant les persones com el material que s'havia d'utilitzar durant totes aquestes obres que, tot i que inicialment s'havien programat per 4 mesos, degut a l'aturada que hi va haver pel Covid-19 i després més endavant, doncs tot plegat es va allargar fins a mitjans de juliol. A banda de la bastida que es va posar a la façana nord, tocant el Palau Baltà, aquí a la plaça de Santa Maria, també per motius de seguretat, es va instal·lar una bastida que en aquest cas començava al damunt de les capelles dels 2 trams que també s'intervenia de l'església de Santa Maria, tot i que aquesta l'única funció que tenien era aquesta, evitar possibles caigudes tant de les persones que treballaven com del material que hi havia apilat a les teulades laterals. Les obres de restauració de l'església de Santa Maria van començar l'any 2010, quan, a partir d'una ventada, van caure pedres dels campanars de la façana principal. A partir d'aquí es va fer una anàlisi de tot l'edifici i es va veure la necessitat que hi havia de realment fer una intervenció urgent i molt a fons perquè es pogués mantenir. Bé, doncs ara hem arribat a la teulada, que originalment s'hi ha d'accedir des del campanar, a mitja alçada, és on ja tenim aquesta porta, i des d'aquí ja arribem a la part de l'absis de la teulada. Des d'aquí ja podem veure el que estàvem dient abans de tota la magnitud i l'extensió que té la teulada, i això fa, com ja hem dit, que tota la seva reparació s'hagi programat inicialment en 3 parts. La primera que hem fet ara ocupa només els 2 primers trams, i hem de pensar que el pressupost per tota aquesta obra, la totalitat de la teulada, és de 650.000 euros. Doncs des d'aquí accedim a la teulada i aquí hem d'anar travessant tota la part de l'absis, els 3 trams de la nau que encara no s'han treballat, i finalment arribarem a tocar de la façana principal, on hi ha els 2 trams, que és on s'ha intervingut en aquesta ocasió. Evidentment fa que haguem de trucar a diferents institucions a l'hora de poder tenir recursos per tirar endavant aquestes obres. Hem parlat amb la Generalitat, amb la Diputació, que són els principals ens que ens faciliten algun tipus de subvenció per aquestes obres, i a banda d'això la Comissió també obté recursos a partir de diferents actes que ha anat programant durant tots aquests anys, i també de la venda de marxandatge, que és un element més petit, perquè també ajuda a aquesta presència i que la gent recordi que s'estan tirant totes aquestes obres. I finalment el que ja hem dit abans també de la campanya Apadrina una teula, que van començar a l'estiu del 2019, i això fa que les persones o puguin apadrinar una sola teula per 40 euros, cosa que això continuarà fins que s'acabi tota la teulada, sigui l'any que ve, d'aquí 2 anys o d'aquí 3 anys, i l'altra és la campanya que es va iniciar ja a l'any 2010, que és la possibilitat de subscripcions. Aquestes subscripcions poden ser o bé puntuals, una sola aportació, o bé gent que es comprometi a fer aportacions, ja sigui mensuals o trimestrals o anuals, que sempre van destinades a tots els recursos que facin falta per tirar endavant les obres. Un altre dels objectius de l'obra és que tot aquest camí que ara fem per arribar des del campanar fins a la façana principal, fer-lo més fàcil i accessible pels visitants, i per tant, un cop s'hagi fet l'obra de tota la teulada, a partir d'aquell moment ja pensar en com es fa aquest accés pels visitants d'una manera més fàcil i evitar tots aquests alts i baixos que hi ha passant per sota de les bigues. Aquí, en aquesta part de la nau que encara no s'ha intervingut, podem veure clarament quin era el malestar, i veurem molt bé també la diferència entre la part on ara ja s'ha fet la restauració i com està encara la resta de la teulada. Veiem que hi ha molts elements en fusta que estan podrits, moltes teulades o moltes teules que estan trencades, i aquests elements veurem clarament com en els 2 primers trams que ja s'ha fet la intervenció això ha quedat totalment arreglat. I aquí arribem al primer tram que s'ha intervingut, veiem clarament la diferència, tot està molt més net, es poden veure els accessos, els contraforts, i també veiem una cosa molt clara, que és la il·luminació, perquè les finestres anteriors, per als diferents motius amb els anys, s'havien anat reduint, i ara ja s'ha tret tots aquests elements que s'havien afegit, han quedat les finestres en la seva mida original, i el que també s'ha fet és col·locar unes noves finestres amb una reixa que permet una total il·luminació, però a la vegada evita l'entrada de diferents ocells com els coloms, que era un altre dels elements que també anaven embrutant molt tot l'interior de la part de la teulada.
A banda de tota aquesta neteja general i la millor il·luminació amb les noves finestres, aquí també és molt clar com s'ha col·locat la nova impermeabilització de la teulada. Per la cara exterior veurem com sí que encara hi ha totes les teules, però aquí a l'interior podem veure clarament com s'ha col·locat tot un nou sostre que impermeabilitza totalment la teulada. El que es va fer és treure totes les peces de fusta que hi havia, que la majoria estaven en molt mal estat, pels corcs. Aquí veiem com se n'han col·locat de noves. Aquestes peces noves ja estaven tractades per evitar atac de nous corcs, i també el que veiem són les grans encavallades, que en aquest cas sí que s'han respectat. En el cas que estiguessin malmeses pel corc, s'ha fet també un tractament per matar tots els que poguessin encara estar actius i d'aquesta manera mantenir l'estructura original de les encavallades, i a partir d'aquí ja veurem com a la part de sobre la teulada manté la seva estètica original, tot i que aquí a la banda de dins podem veure com ja ha quedat la teulada totalment impermeabilitzada. Ara estem ja al primer tram de la nau, el que toca la façana principal, i aquí el que podem veure és que la intervenció a la teulada no ha afectat només el que és l'estructura de la teulada i les encavallades, sinó també tota la part interior de les voltes de l'església. Aquí hi havia un gran munt de brossa que s'havia anat acumulant potser en els darrers 70 anys, i evidentment això s'ha netejat, s'ha tret i s'ha pogut tornar a veure ben clarament els passadissos a tots els dos trams de la nau que ara hem treballat, que accedien als dos contraforts, que això té relació també amb un element que s'ha trobat durant les obres amb la intervenció arqueològica, que ara veurem quan anem a l'exterior. I de la mateixa manera que també s'ha col·locat els nous tancaments de les finestres, en el cas de les dues sortides que van des de l'interior de la teulada cap als campanars de la façana principal, també s'han col·locat unes noves portes per un millor tancament i, com ja hem dit abans, sempre evitar l'entrada d'aus a l'interior, que era un dels principals elements que provocaven la brutícia aquí dins. Doncs ara estem ja a la part exterior i aquí veiem com s'ha intervingut a dos nivells diferents. Per una banda, la teulada principal, que en aquest cas s'ha respectat l'estètica, col·locant teles una altra vegada. En canvi, aquí veiem com a la teulada lateral petita, que també cobreix els contraforts, de la mateixa manera que ja es va fer a la façana sud, el que es va intentar és recuperar la teulada gòtica dels segles XIV-XV, que en quedaven unes restes. Es van treure totes les teules i algun afegit també que vam trobar del segle XX, i un cop tot això estava net, es va fer un seguiment, es podien veure tots els blocs de pedra de la cornisa, i també aquí el que vam veure és que hi havia diferents intervencions posteriors. Hem de pensar que la teulada principal, tal com la coneixem ara, es va inaugurar l'any 1760, i en aquell moment el que es va fer és adequar les gàrgoles que ja existien, que servien per expulsar l'aigua, a les necessitats de la nova teulada. I això es va veure clarament, igual que també ja va passar el 2017, en uns forats que vam trobar aquí als contraforts, que enteníem que era per comunicar la nova teulada del 1760 amb l'expulsió de les aigües que ja existia de la teulada anterior i les gàrgoles gòtiques. Llavors, en relació a tota aquesta expulsió de les aigües de la teulada principal, el que es va fer és col·locar tota una nova canalització, que és aquesta que veiem aquí, metàl·lica. En aquest cas ocupa tot el tram que ara s'ha treballat dels dos primers trams de la nau, i al final de tot, allà el que s'ha fet és reaprofitar un antic canal de ceràmica que hi ha, que sortia d'aquest mur que aguanta la teulada, i des d'aquí s'ha col·locat ja una tuberia que serveix per expulsar les aigües, de manera que ja tot l'espai on estem ara nosaltres, que seria la teulada lateral, aquí en principi ja no hi va a desembocar cap tipus d'aigua des de la teulada. Tot aquest mur que està aguantant la façana també ha estat objecte d'una neteja intensa. Hi havia tot un arrebossat que ja estava en molt mal estat. Es va treure, es van omplir els forats que hi havia amb morter de calç, i d'aquesta manera s'evitarà, intentem, que tornin a créixer plantes de la mateixa manera que encara veiem en els trams que està per intervenir i que també d'alguna manera anaven malmetent tota l'estructura. Des d'aquí ja podem veure molt millor tot el que seria la banda exterior de la teulada. Com ja hem dit, aquí es va recuperar tota l'estètica original, per tant, col·locant teules. El que s'ha fet, però, és col·locar les teules noves a la part de sota i les teules velles que ja estaven a la teulada abans s'han col·locat a la part de sobre. A banda d'això, també veiem com hi ha el carener, que en aquest cas són unes teules triangulars de color verd, que van des d'aquí al començament fins a arribar a la banda de l'absis. En aquest cas es van treure totes per començar a fer l'obra, i aquí totes les que estaven en bon estat també es van recuperar, d'altres estaven ja molt malmeses i per tant no es podien tornar a utilitzar, i el que es va fer és fer-ne reproduccions, i aquestes són algunes de les que també s'han col·locat aquí.
Al seu damunt, a banda, s'ha començat també a col·locar una línia de vida. Aquí on estem ara seria la part final, però on s'hagi fet tota l'obra, aquesta línia de vida començaria a la zona del campanar i serviria perquè, en cas que excepcionalment s'hagi de fer algun tipus de pas pel damunt de la teulada, doncs poder fer-ho d'una manera segura. I a banda d'això també, just a tocar de la façana principal, abans no hi era, també s'ha fet un petit pas de manera que faci més fàcil l'accés des dels campanars de la façana principal cap a la part superior de la teulada, i això també encaixaria amb aquesta línia de vida que hem explicat que ara s'ha començat a col·locar. Un dels elements que es demana a l'hora de fer una intervenció en un edifici com Santa Maria, que és un bé cultural d'interès nacional, és que durant l'obra es faci un seguiment arqueològic i, evidentment, aquí a Santa Maria, doncs, des que es va començar tota la intervenció el 2016 per la façana sud, això s'ha anat fent i ens ha donat com a resultat diferents peces, unes quantes les podem veure aquí. Per exemple, si ens fixem en aquesta, és el que ja hem explicat. És tot el carener de color verd, en aquest cas, es van haver de treure i les que estaven en molt mal estat ja no es van tornar a recuperar i en van fer còpies, però les originals les hem guardat perquè, a més, justament aquest any, fa 260 anys que es va inaugurar aquesta teulada i entenem que aquestes peces estan allà des d'aquest moment, i d'altres peces que també es van recuperar, en aquest cas a la façana sud, a la banda de l'absis, són unes teules, que són totes aquestes que veiem aquí, planes, que eren molt interessants perquè n'hi havia algunes, que són les que tenim aquí, que portaven uns segells. Unes eren unes teules planes i tenien el segell d'una àliga amb les ales desplegades i una altra, una marca que entenem que és del fabricant d'aquesta ceràmica. Això va ser interessant perquè no les van trobar només a Santa Maria, sinó que gairebé en el mateix moment s'havien fet excavacions tant a Sant Pelegrí com al solar del Cinema Bogart i també van aparèixer peces amb la marca d'aquest fabricant. I això és una cosa que no s'havia trobat mai a Vilafranca i, per tant, ens ajuda una mica a configurar una persona que estava treballant aquí a Vilafranca durant el segle XVIII, segurament en taller a la plaça de Jaume I, i que ara, en un període molt curt, hem pogut trobar en diferents llocs del centre de Vilafranca peces que havien sortit d'aquest taller. Un altre dels elements que vam trobar és que a l'hora de fer la nova teulada molts elements vells que ja no servien per res s'havien de treure i en aquesta excavació s'han documentat com estaven col·locats i alguns també els veiem aquí. Per exemple, tenim aquestes peces que eren unes tuberies que recollien tota l'aigua des de la teulada principal i des d'allà anaven a un altre canal que desviava aquesta aigua cap als carrerons de Santa Maria. Tot això ara ja ha desaparegut amb la nova coberta, però totes aquestes peces s'han anat guardant i després hi ha altres peces més petites que han anat sortint potser quan han fet les teulades de les capelles, especialment, per exemple, a la teulada de la capella de Sant Jocund o la Mare de Déu de Montserrat. Han sortit elements interessants i, per exemple, un és la capella de la Mare de Déu de Montserrat. Va sortir un capitell o un fragment de capitell amb 4 trossos que ens semblava, això encara s'ha d'estudiar, que pot ser que sigui un capitell romànic que entenem que ha de ser, si és que realment hi havia abans una església més antiga, d'aquesta església. I també, com ja em va dir quan ja estàvem a la teulada, que una altra de les coses que es va trobar era un mur que estava format de totxos, però també amb teules que eren les mateixes que es feien servir pel campanar gran de Santa Maria, i aquestes, evidentment, també les han recuperat, ja van dir que era un element interessant, són peces que entenem que han de ser del segle XVIII i que ara les que teníem sempre eren les peces noves. I ara hem vist com eren aquestes, les originals, que veiem com estaven parcialment pintades i com portaven una perforació per anar clavades a la base de la teulada. Actualment, des de la Comissió Santa Maria 2020, s'han presentat ja diferents subvencions, tant a la Generalitat com la Diputació i d'altres entitats, i a partir del moment que tinguem una resposta i les quantitats que ens concedeixen, es podrà valorar la continuació d'aquestes obres de la teulada, un tram, 2 trams, depenent dels recursos que tinguem, perquè ja hem dit que són els recursos que ens donen per les subvencions i també els que es van aconseguint a través de les diferents activitats que munta la Comissió Santa Maria 2020.